directors, subdirectors de l'agència, autors de l'estudi que avui presentem i periodistes, mitjans que ens heu volgut acompanyar, públic en general. Perdoneu. Ara sí, se m'havia traspapelat un paper, cosa que queda fatal. Doncs deia, gràcies a tots per estar aquí. Anem a presentar aquest estudi sobre la percepció dels consumidors catalans enfront d'uns horaris i uns usos del temps d'acord amb les propostes del Pla de la transició cap a la reforma horària. Tots recordaran el Pla Viure Millor que va aprovar el govern l'anterior legislatura, amb un recull de mesures concretes per millorar els usos dels temps de la ciutadania, de manera que poguéssim ser més eficients, més competitius, més racionals i més saludables a l'hora d'afrontar el nostre dia a dia. I, efectivament, l'Agència Catalana de Consum va entomar el repte, com no pot ser de cap altra manera, de contribuir a l'elaboració de coneixement entorn d'aquest pla, d'aquesta proposta del govern, i copsar l'opinió de la ciutadania en aquest sentit. Conjuntament amb l'Oficina per la Reforma Horària, que en la present legislatura està integrada dins la Direcció General de Cures, Organització del Temps i Equitat en el Treball i en el marc de la taula quadrangular de comerç per la reforma horària, que estava formada en el seu moment per la pròpia Oficina de la Reforma Horària, per l'Agència de Consum, la Direcció General de Comerç i la Direcció General de Relacions Laborals, vam impulsar entre tots l'estudi que avui us presentem, amb la voluntat, de certa manera, autoexplicativa, de copsar l'impacte del teletreball, de les noves tecnologies, per veure com això s'ajustava amb els hàbits de compra de les persones consumidores de Catalunya, és a dir, tots els ciutadans quan esdevenim consumidors, i veure quines possibilitats reals hi havia de confluència d'aquests hàbits amb els objectius del Pla Viure Millor, en relació als objectius del propi pla, que era avançar, com deia abans, cap a usos del temps més saludables, que milloressin la qualitat de vida, la conciliació, l'eficiència en la feina i, al final, també amb una major productivitat, no entesa com a estrès a l'hora de treballar, sinó com treballar millor i generar més qualitat de vida i més qualitat econòmica. Els punts claus de l'estudi, envoltant del qual se centrarà la presentació per part de l'Institut Opinòmetre, era l'opinió dels consumidors en relació a l'adopció d'horaris comercials més raonables, més racionals, els canvis socials necessaris per afavorir una acceptació majoritària dels canvis necessaris en aquests horaris comercials, el grau de penetració real de les tecnologies en els hàbits de compra i en els horaris de compra i en els costums, els eventuals beneficis des d'un punt de vista dels horaris de l'adaptació del comerç de proximitat a la venda en línia, i també un benchmarking de polítiques públiques comparades del nostre entorn comparable. Hi ha entorns que no són comparables, valgui la redundància, per fomentar horaris de compra més eficients, competitius, racionals i saludables, com deia abans. I també, òbviament, en un escenari, hores d'ara, post-pandèmic, però quan es va elaborar totalment pandèmic, veure quins eren els canvis en els hàbits horaris, eventuals canvis en els hàbits horaris que haguessin pogut succeir o que s'estiguessin succeint entorn de la pandèmia que estava en ple auge quan es va elaborar l'informe. Per fer això, hem fet aquest acte, ens presentarà l'estudi l'equip Opinòmetre. Després podrem atendre preguntes de la gent del públic, adreçades directament a l'Institut Opinòmetre, i després seguirem amb la intervenció de la directora Núria Vergés i després clourà l'acte el secretari d'Empresa, el senyor Albert Castellanos, i després farem una breu atenció als mitjans en relació a allò que estimi inconvenient. Per tant, sense més, cediria la paraula a l'Alícia de l'Institut Opinòmetre.
No cal que aplaudiu, és una faig de mestre de cerimònia. Molt bé, secretari d'Empresa i Competitivitat, moltes gràcies. Director de l'Agència Catalana del Consum, directora del SECAM i directora de Cures, Organització del Temps i d'Equitat en els Treballs. Senyores i senyors, bon dia. És un plaer presentar-los els resultats més destacats d'aquest estudi, la informació detallada del qual ho poden veure a l'informe complet. Llavors, els vaig a fer una síntesi del que ha estat més interessant de cara a una presentació pública. L'objectiu del projecte l'ha explicat perfectament el senyor secretari, per tant, podem passar directament a com ho hem fet. Nosaltres, com a empresa d'investigació de mercats i d'opinió pública, doncs, lògicament hem hagut d'escollir una metodologia de com abordar aquest tema tan interessant, en el qual podem dir que la Generalitat s'ha avançat a altres territoris pel que fa a la sensibilitat de captar l'opinió de la població, i per això estem veient els resultats d'un estudi que es pot dir que és pioner. I, per tant, nosaltres volíem que tingués una documentació molt sòlida al darrere. Per això vam escollir combinar dues metodologies, una de tipus qualitatiu i una de tipus quantitatiu per ratificar més o menys el que ja captàvem com a opinió. Per tant, s'han organitzat dos focus group. Un d'inicial, en el qual els participants eren persones consumidores, membres de la població general, però al mateix temps que hi hagués una representativitat d'homes, dones i també de municipis de diferent grandària. Per tant, amb aquest focus group es va captar una primera impressió i també vam validar el qüestionari, és a dir, nosaltres volíem recollir objectivament i quantitativament tota una sèrie de dades, d'informació, i les vam, diguéssim, tastar a través d'aquest focus group, d'aquest grup de discussió. La veritat és que els membres participants els estem molt agraïts, van ser molt dinàmics, van ser molt participatius i realment van donar una informació de molta qualitat, perquè una de les coses que han de pensar respecte dels resultats d'aquest estudi és que hi ha molta gent que ja nascuda a partir de l'any 73, hi ha molta gent que no recorda com es vivia aquí al nostre país quan teníem un horari unificat amb Londres, amb el meridià de Greenwich. Per tant, hem de pensar també que hi ha gent que no va viure aquesta etapa i que ja directament entra en una dinàmica com l'actual i, a més amb els canvis d'hivern i d'estiu. Bé, doncs això, juntament amb tota la documentació secundària que vam recollir del Pla Viure Millor, que lògicament va quedar una mica estancat arrel de la pandèmia i d'altres coses més urgents, em van determinar la primera part de l'estudi. A partir d'aquí, un cop validada l'enquesta, es va passar a una mostra representativa de la població catalana de 16 i més anys i es va fer mitjançant una metodologia telefònica. I després, un cop recollida tota aquesta informació i explotada, es va convocar el segon focus group, el segon grup de discussió, en aquesta ocasió format per persones especialitzades o relacionades amb l'objectiu d'aquest estudi, amb planificar i desenvolupar la reforma horària. I, per suposat, l'anàlisi de resultats va donar lloc a un informe bastant extens, on allà sí que es poden veure creuaments i veure si n'hi ha diferències per diferents tipus de perfils de persones. Llavors, a dissenyar un treball de camp d'aquestes característiques requereix segmentar la població per homes, dones, grups d'edat i, per suposat, per territori. Molt important
tenir present la regió metropolitana de Barcelona, que és la que aglutina més població, per una banda, i les altres zones. I dins d'aquesta divisió també fer proporcionalment entrevistes a persones de municipis grans, que són aquells de més de 100.000 habitants, mitjans, que són els que queden entre 30.000 i 100.000, i els petits, que serien la franja de menys de 30.000. Amb això s'aconsegueix un nivell de confiança del 95% per les nostres estimacions, amb un error mostral que no arriba al 4%. La grandària de la mostra ha estat de 800 persones, suficient per cobrir aquests objectius. Llavors, el primer resultat que va ser força alentador és que hi ha una força sensibilitat per part de la població al ser favorable a el que seria abordar una reforma horària amb els termes proposats, és a dir, seguint les directrius del Pla Viure Millor. Com poden veure, aquesta xifra, aglutinant les dues barres de l'extrem esquerre del gràfic, arriba a un 76,2% dels consumidors d'aquesta edat. I pel que fa als creuaments, ens ha semblat destacable el dir que la gent resident fora de l'àrea metropolitana de Barcelona encara està més a favor que la que viu a la zona metropolitana d'implantar aquest tipus de reforma horària. I també podem dir que els entrevistats, a mesura que augmentava el seu nivell d'estudis i de renda, variables que són bastant paral·leles, gràcies, estaven també més a favor. Per tant, la cultura i la formació són importants a l'hora de tenir present la reforma horària i el seu interès. I bé, com veuen, els percentatges de persones que no estan d'acord són molt baixos, però les principals raons que deien era tractar d'imaginar-se com es pot realment coordinar tot el que són els horaris en els diferents tipus d'activitats que fan. Ho veien com molt difícil, com molt impossible. I també pensar que Espanya, respecte de la resta de països d'Europa, per al seu caràcter mediterrani, té unes costums molt arrelades que costarien de canviar, que som bastant aficionats a la vida nocturna, a fer moltes activitats fora d'hora i que tot això canviar-ho radicalment per assimilar-nos més, per exemple, a Dinamarca o a Suècia, no és fàcil. Seguint endavant, podem dir, i recordin el que els he dit al començament, que hi ha gent que no ha viscut una etapa prèvia, la gent està adaptada als horaris i els considera saludables, però quan els fa reflexionar sobre les conseqüències que tenen a la salut, perquè hem de pensar que degut a aquesta diferència els bioritmes de les persones residents a Espanya estan més alterats que els de la resta dels nostres veïns que tenen l'horari central europeu. De fet, a nosaltres geogràficament ens correspon la zona horària del meridià de Greenwich. És a dir, que nosaltres hauríem d'estar assimilats a Londres, com estan vivint actualment a les Illes Canàries, però a més sense els canvis d'estiu i d'hivern. Per tant, nosaltres portem, en definitiva, 2 hores de desfasament respecte del que fora més natural per als nostres cossos i llavors els nostres bioritmes realment estan alterats i a més a l'assolir els canvis de primavera i d'hivern encara més. Per tant, la gent pensa que seria interessant recuperar aquest desfasament en general, però també veuen que hi ha percentatges sensibles que no ho veuen tan necessari perquè no recorden com es vivia abans. Llavors, el que els deia, un 68, quasi pràcticament un 69% de la població considera que els nostres horaris són saludables, però els consideren perquè estan adaptats a ell, perquè és això el que ha viscut la majoria. Però quan els fa reflexionar, llavors sí que voldrien apropar-se més als costums més arrelats a Europa, com serien sopar abans, perquè els horaris
més ideals foren a les 8 del vespre, però clar, a les 8 del vespre si tinguéssim l'horari ajustat a Greenwich. Tal com estem ara, que fins a les 10 de la nit pràcticament no es farà de nit a l'estiu, doncs la gent no troba natural seure a sopar a aquelles hores. Llavors el mateix passa amb l'hora de dinar. La gent pensa que hauríem de dinar abans, que a la 1 doncs, ens hauríem de posar amb això. I també pel que fa a la jornada laboral, molta més gent voldria que comencés l'horari a les 8 i haver plegat a les 5 de la tarda. Tot això, bé, està molt condicionat per l'actual canvi que tenim ara a l'horari d'estiu, en què es fa el sol, realment ens deixa molt tard. Llavors, lògicament, quines avantatges pensen que podria tenir una reforma horària ben feta i realment que tingués en compte la nostra salut? Doncs, entre els aspectes més citats estaria que els agradaria a la gent fer uns horaris més intensius, més compactes, que els hi permetessin sortir abans i, per tant, distribuir les seves activitats d'una forma més racional. També troben a faltar l'adaptació a l'horari europeu, però en el sentit que la gent a Europa sopa més d'hora, dina més d'hora, acaba la jornada laboral més d'hora. I bé, doncs en general la gent el que demana és poder treballar menys hores, poder conciliar més i realment poder tenir uns horaris més flexibles i on poder organitzar les seves activitats personals de manera més agradable per a ells. Molt bé. Llavors, lògicament, si preguntem i la gent reflexiona, doncs preguntats sobre quines persones són les que fan uns horaris menys saludables, la gent ha destacat sobretot el bloc del comerç, de les botigues, dels centres comercials, perquè lògicament, malgrat que el consumidor pot pensar en general a l'hora que es puja la persiana i s'obre un establiment, també és cert que reflexionant la gent sap que hi ha unes hores prèvies i unes hores posteriors, tant de neteja, d'organització, realment d'inventari i moltes altres activitats que no veiem quan anem a comprar. En segon lloc, també es citen els bars i els restaurants, molts dels quals comencen la seva activitat fins i tot abans de les 7 del matí, depenent de la seva ubicació i del tipus de clientela que tinguin. I en tercer lloc destaquen el sector de l'alimentació, on els mercats, els forns de pa, supermercats, etc., també tenen moltes tasques que comencen abans de l'horari d'apertura. Llavors també la sanitat, per suposat, cossos de seguretat i altres que tenen aquests tipus d'horaris molt més exigents. Però si ens preguntem si les... Pots passar, Meritxell? Sí. La gent, clar, al començament ens deia això, que com es poden coordinar totes aquestes coses? Lògicament, el Departament de Consum i els organitzadors de l'estratègia de la reforma horària han impulsat una sèrie de propostes tentatives a veure com reaccionava la gent. Llavors, entre elles, per exemple, està la de tenir un horari comercial, en general, de 7 del matí a 19:30 de la tarda. Com veiem, aquí l'opinió es dispersa, malgrat que hi ha bastanta gent a favor, però l'opinió és més dispersa. Per què? Perquè encara tenen en ment que actualment poden anar a les 8 i a les 9 del vespre a comprar coses. Llavors, també, com seria una proposta d'horari de tot el sistema educatiu que fos de 8 del matí a 19 de la tarda, però incloent el que són totes les activitats extraescolars. De nou, aquí la gent es dispersa perquè pensant en els seus propis interessos no veuen com es pot harmonitzar tot això amb el que seria anar a la seva feina i fer tota la resta d'activitats. D'acord? Endavant, Meritxell, sí.
Llavors, altres propostes, en canvi, tenen una receptivitat més favorable, com per exemple el que seria concentrar l'oci cultural, exceptuant aquelles activitats que es poden fer al matí, com algunes visites d'exposicions, museus, etc. En general, concentrar-lo de 18 a 0,30. Això, en general, a la gent li ha agradat. Hi ha un percentatge que supera el 77%, i també el que ha agradat molt és posar un horari que inclogui unes hores d'atenció a la tarda en tot el que fa a organismes públics, i llavors fixeu-vos que pràcticament un 80% estaria a favor d'un horari a totes les entitats que atenen al públic des de les 8 fins a les 5 de la tarda. En canvi, malgrat que sembla molt favorable també l'adaptar un horari de 6 a 2:30 de la nit per lo que és l'oci nocturn, aquí sabem per l'anàlisi del segment més jove de població entrevistada que els joves pràcticament no estan d'acord, i que això sobretot està reflectint en l'opinió de les seves famílies, que es quedarien molt més tranquil·les si tornessin a casa a aquestes hores, però no és la realitat, és a dir, que hi ha un 25% de la població, que serien els més joves, que no estarien d'acord. Si ens preguntem si les empreses, per la seva banda, estan prenent accions ja per millorar els horaris de les activitats dels seus treballadors, podríem dir que algunes sí estan adoptant algunes normes internes que permeten una millora de la qualitat de vida pel que fa als horaris. Però això no es pot generalitzar, ni molt menys. Depèn dels sectors, depèn de les sensibilitats, etc. El que sí que podem dir és que més o menys una quarta part de la població treballadora ja està afavorida per alguna iniciativa d'aquest tipus, donat que els horaris, per la gent que fa horari continu, tindríem que l'entrada es distribueix entre les 6 del matí i les 9, amb un pic molt alt a les 8, que és aquella proposta que s'ha fet abans, i en canvi la sortida estaria entre les 2 i les 3 de la tarda. Per tant, per la gent que està fent horari continu, es pot dir que més o menys seria una població fàcilment transformable o adaptable a el que és una reforma horària. Més conflictiu fora els que fan horari partit, on les hores d'entrada es concentren molt entre les 8 i les 8:30, i després hi ha una hora de sortida al migdia que és dispersa, abarca des de les 13 hores fins a pràcticament les 15 hores. I després la sortida també és molt escalonada, començant a les 5 i acabant pràcticament a les 8 de la tarda. Per tant, aquest fora el grup més afectat i on s'haurien de raonar molt bé les estratègies de canvis d'horari perquè fos més saludable. Llavors, com ha dit abans el secretari, tenim el tema de la penetració real del consum online a les llars dels consumidors catalans. Bé, la veritat és que, malgrat que la pandèmia ha accelerat la digitalització de molts comerços i moltes empreses, el teletreball i també la compra online, diguem que encara la població de consumidors prefereix fer les compres bàsiques presencialment. Ara, això sí, es pot dir que ha augmentat la combinació de presencial i online i el comprar online també, però d'una manera realment discreta. Quan les conseqüències de la pandèmia han començat a moderar-se, la gent ha tornat bastant als seus hàbits anteriors en aquest sentit. Ara bé,
L'adopció de mesures digitals per atendre a la clientela té les seves avantatges i els consumidors les han apreciat. Entre elles destaca el fet de no haver fet tantes cues, el fet de poder fer comandes online, el fet de poder consultar horaris, catàlegs, totes aquestes coses a través de l'ordinador o de les aplicacions mòbils. Tot això ha tingut èxit. Llavors, en definitiva, un 71,4% de la població de consumidors fa algun tipus de compra online. Això no vol dir que ho faci diàriament o sempre els mateixos tipus de compra, però que almenys ha provat o ha tingut experiència en fer compres online, el qual és un símptoma de modernització de la societat. Llavors, un 73,4% també fa servir els mitjans digitals no ja per comprar, però sí per fer reserves, per veure si horaris, si hi ha destinacions de diferents viatges o de consum a cinemes, teatres i altres, si estan disponibles, si es poden reservar, etc. Per tant, a poc la societat va transferint moltes accions que abans requerien la presencialitat a fer-les online. Llavors, quins canvis ha provocat la pandèmia a la vida de la població pel que fa al consum en especial? Doncs, com dèiem, pràcticament un 40% ha observat canvis en el seu comportament. Vulguis o no, a tots ens ha afectat d'alguna manera. En canvi, pràcticament un 60% diu que no, que ha continuat el seu comportament com era abans. Malgrat tot, no hi ha dubte que a tots ens ha afectat, començant perquè hi han hagut restriccions en els horaris, a la mobilitat i a moltes altres coses. Però en el que més veiem que hi ha una percepció de canvi és l'augment de fer compres online, que és quasi d'un 46%, no atendre actes multitudinaris, la gent ha sigut precavida, almenys pràcticament en un 40% dels casos, fer menys trobades amb amics o familiars, reduir la freqüència d'assistència a bars i restaurants, especialment als interiors, i comprar més als comerços del seu entorn. Tot això ha augmentat de forma moderada, però representa un canvi interessant. I llavors, la pregunta clau. Ens adaptaríem a aquest horari proposat de 7 del matí a 19:30 de la tarda? En principi, després d'haver tingut aquestes experiències al llarg de la pandèmia, la gent tendeix a dir que sí, que es podria adaptar, que ho podria fer. I, per tant, és una consideració que afavoreix el desenvolupament d'estratègies per part de l'Agència de Consum. Ara bé, s'ha de tenir present que determinats sectors potser no són adaptables o determinats territoris, perquè en els focus group es va debatre molt el tema de les zones turístiques, els horaris més nocturns per poder comprar, etc. Van sortir, moltes particularitats que, lògicament, els dissenyadors de polítiques públiques hauran de tenir present. I pel que fa a com es comportarà la població un cop superada la pandèmia, ja veuen que només un 27% tornaria als seus hàbits anteriors, entre altres coses perquè la pròpia societat ha patit uns canvis que ens marquen a tots. Un 41% adaptarà als hàbits actuals i un 32% combinarà. Té lliçons apreses durant la pandèmia i té també el seu propi pensament i agafarà el millor de les dues coses. Molt bé, aquests són els resultats més destacats. Destacar de nou que es tracta d'un estudi pioner, que això és una síntesi molt resumida de tota la informació que s'ha extret i els recomanem que donin una ullada a l'estudi complet. I
Per part de l'Institut Opinòmetre, donar les gràcies a tot l'equip que ha treballat amb mi. Jo simplement sóc una representant d'ells i donar les gràcies a l'Agència Catalana per haver-nos permès fer aquesta experiència tan notable. Moltes gràcies. Com dèiem abans, en la presentació de l'acte, en l'escaleta, si qualsevol dels presents volgués formular preguntes als autors de l'informe, tant la senyora Codures com la senyora Parramon, aquí presents, estarien a la seva disposició. Ningú s'atreveix? Bon dia a tothom. Jo només voldria, més que fer una pregunta, fer una confirmació de lo positiu que és aquesta idea de la reforma horària. Jo fa uns 20 anys, com a director de personal d'una empresa bastant gran, que afectava uns 400 persones, ja vaig introduir la modalitat de la jornada, diguéssim, flexible. Això va comportar dos avantatges molt importants. Una, millorar el clima social, en tant en quant es van acabar les amonestacions o alguna possible sanció per faltes de puntualitat, i per una altra perquè van guanyar aproximadament un 30% de rebaixa de l'absentisme. Jo només volia fer aquesta reflexió perquè trobo que això és molt important, aquesta idea que heu tingut, i que segur que tindrà èxit perquè no pot ser d'una altra manera. Rebem l'elogi, moltes gràcies. En relació a l'informe, li sembla a vostè bé? No té... Qualsevol altra intervenció em feien notar fa uns segons que estaria bé conèixer l'interlocutor i per tant pregaríem que es presentessin per poder-nos adreçar directament a vostè. Cap altra qüestió? D'acord. Doncs donaríem la paraula a la senyora Núria Vergés, directora general de Cures, Organització del Temps i Equitat en els Treballs del Departament d'Igualtat i Feminismes. Companya. Moltíssimes gràcies, director, secretari, directora, investigadores d'Opinòmetre, i també voldria fer un agraïment especial a les persones que van prendre la iniciativa en el seu dia de la reforma horària per fer més possible també aquest compromís institucional des del 2014 que avui també ens porta aquí. I és llavors, en aquell any, que s'aprova per acord de govern avançant la reforma horària, el 2015 es crea el Consell Assessor, el 2017 es signa el Pacte per la Reforma Horària, el 2019 es crea l'Oficina per la Reforma Horària, a l'octubre del 2020 s'aprova el Pla Viure Millor, que inclou una de les mesures que estem avui, de les 88 mesures que estem avui ocupant-nos-en, sobre consum i reforma horària. I ara, des d'aquesta legislatura, aquest treball previ s'integra i també s'eleva a una nova direcció general, la Direcció General de Cures, Organització del Temps i Equitat en els Treballs, que tinc l'honor d'encapçalar i que s'emmarca en aquest nou Departament d'Igualtat i Feminismes que encapçala l'honorable consellera Tània Verge. Per tant, tot plegat resulta en una nova mostra de que les polítiques del temps han anat arrelant en l'agenda pública, en l'agenda política i en el debat també de la nostra societat, de Catalunya. En aquesta direcció general que encapçalo parlem de treballs i de temps, en plural, amb aquesta S, i també posant les cures al centre, al davant, perquè com cuidem, quan cuidem, qui cuida, com treballem, tots aquests treballs són indestriables de com ens organitzem amb els temps a la nostra societat i, per tant, té molt a veure amb com hauria d'avançar la reforma horària.
A partir d'ara, doncs, encara més, amb aquesta creació de la Direcció General de Cures, Organització del Temps i Equitat en els Treballs, tota aquesta feina sobre la reforma horària i els usos del temps incorporarà de manera transversal la perspectiva de gènere, garantint que ens tenen en compte les necessitats i demandes també de les dones. I a més, aquesta perspectiva de gènere la plantegem amb una perspectiva interseccional, que implica que s'han d'incorporar tots els eixos que travessen les persones, fins i tot situacions de migració, de racialització, situació econòmica o diversitat funcional, entre d'altres. Les persones vivim diferent el temps segons la nostra situació específica i això s'ha de tenir en compte quan s'investiga i també quan es dissenyen les polítiques públiques que ho tenen en compte. Respecte a aquest informe, sobretot, doncs voldríem avui expressar la nostra satisfacció per la realització d'aquest estudi, que és pioner, sobre la percepció de les persones consumidores respecte a uns horaris i usos del temps més d'acord amb el pla de la reforma horària i per obtenir uns resultats que al final també ens permetran conèixer com està consumint la gent a Catalunya, però sobretot com podrien estar obertes als canvis les persones i també informar les nostres pròpies polítiques públiques al respecte. Respecte als resultats, jo potser faré més èmfasi en aquests que tenen a veure amb això que acabo de plantejar, de tenir en compte la perspectiva de gènere interseccional. Però, evidentment, de primeres, celebrem aquesta disposició majoritària de les persones consumidores del nostre país, un 76,2%, a fer canvis cap a la reforma horària, cap a reorganitzar els temps, cap a models molt més eficients, més flexibles, més saludables, que permetin compactar jornades, tancar fins i tot abans el comerç i tots aquests impactes positius que pot portar també a nivell de gènere, dint abans, canviar hores punta, millorar la conciliació, fets tan importants per totes nosaltres. També destaca que els sectors on les i els consumidors veuen més afectats per la insalubritat horària són justament el comerç, restauració, alimentació, que són sectors altament feminitzats. Per tant, qualsevol canvi també en aquests sectors és un canvi en positiu per tantes famílies i per tantes dones. I per això també destaca que sí, hi ha disposició majoritària en avançar, a que es tanqui abans de les 8, podem fer ja canvis en aquest sentit, també en el món del comerç i portar canvis positius. L'estudi també mostra, perquè ens l'hem llegit, que és molt llarg, però potser no ha sortit aquí tant en la presentació de grans trets, però sí que a dintre de l'estudi es veu que encara s'observen diferències entre les dones i els homes en com consumim. I, per exemple, és interessant constatar que les dones fan més compres que els homes durant la setmana i de manera més sovint, poc i sovint fins i tot, però també compres més de proximitat i això és interessant també a l'hora de reorganitzar i reorganitzar els temps del nostre propi territori en relació al comerç. Una vegada més, l'estudi mostra també la percepció de les dificultats actuals que estem tenint encara ara per compaginar les diverses esferes vitals, conciliar activitats laborals, de consum, escolars i acadèmiques, corroborant una vegada més que som una de les societats amb més dificultats de conciliació d'Europa i, per tant, amb més necessitats de reorganitzar respecte al temps. En aquest sentit, l'estudi ens mostra que com a societat els volem els canvis. Sobretot ha sortit que majoritàriament estem també per això, però també ha sortit que ens fa molta falta fer-ho, especialment per les dones, perquè les dones tenim més pobresa de temps encara i els resultats de l'estudi ho corroboren. Dediquem menys temps a les activitats d'oci cultural, així com als esports o a la restauració. Mentrestant, les compres dels productes més bàsics, més del dia a dia, més intenses, per la llar i l'alimentació, encara continuen recaient més en nosaltres. Per tant, des del Departament d'Igualtat i de Feminismes venim a canviar aquesta situació de desigualtat, volem garantir també el dret al temps de les dones i per això, entre d'altres, ara mateix estem impulsant aquest programa de Temps per Cures, que ofereix serveis de cura infantil per a la població 0-16 perquè estiguin cuidades i cuidats les nostres criatures i a la vegada puguem alliberar temps a les famílies, que vol dir especialment a les persones que dintre de les famílies estan cuidant, que són majoritàriament les dones. Per tant, ja toca que les dones també guanyin temps per al que elles vulguin, sigui per l'autocura, sigui pel treball remunerat o sigui per l'oci.
Perquè sigui possible cal que ens corresponsabilitzem. Ens corresponsabilitzem dels treballs i dels temps també de les cures, tant per part de l'administració, per part dels governs, com també per part dels homes. Volem un país igualitari i el volem també compromès. També a les empreses, també al món laboral, que també ha sortit en l'estudi l'evidència de que falten canvis en aquest sentit. Per això també des del Departament d'Igualtat i Feminismes continuarem amb aquesta tasca de promoure i acompanyar els plans d'igualtat a les empreses. Els plans d'igualtat són una de les eines principals perquè les empreses es corresponsabilitzin i amb la igualtat de gènere i amb les qüestions socials, de manera que, entre d'altres, hagin de plantejar mesures que afavoreixen la conciliació, la racionalització horària i mesures de flexibilització, entre d'altres. De fet, en l'àmbit laboral, nosaltres des del Departament seguim treballant en el marc del Consell de Relacions Laborals per impulsar mesures de temps, diàlegs, intercanvi, acords, en aquest sentit i amb tots els agents socials del món laboral. Com he comentat a l'inici, la trajectòria catalana respecte a la reflexió al voltant de la reforma horària i les polítiques de temps és destacada i internacionalment també ja és reconeguda. Com a govern, el Departament d'Igualtat i Feminismes i directament des de la Direcció General que encapçalo, formem part del grup motor on treballem amb la xarxa internacional de regions i municipis per les polítiques del temps. També formem part del grup motor que lidera les polítiques de temps, així com la Setmana del Temps, que es celebra cada any a l'octubre. L'octubre passat, justament, en el marc de la Time Use Week i el Congrés Internacional IATUR que es va celebrar aquí de l'Associació Internacional de Recerca en els Usos del Temps, es va signar la Declaració de Barcelona per les Polítiques del Temps, amb més de 100 institucions que la van signar, incloent-hi la Generalitat de Catalunya. Enguany, la capital de Catalunya, Barcelona, esdevindrà la capital mundial del temps i això justament renova el compromís de les principals institucions de Catalunya al respecte i ens ha de portar a canvis i a nous avenços en com ens reorganitzem els temps en aquest país. Finalment, m'agradaria també apuntar que treballem i treballarem perquè la reorganització del temps més igualitària arribi arreu del territori català, a la Catalunya sencera. Per exemple, a través del foment i acompanyament de pactes municipals del temps, la posada en marxa de la xarxa catalana pel dret al temps, la promoció i generació de proves pilot, així com la recollida i intercanvi de bones pràctiques, entre d'altres mesures, arreu del territori. Tot això com una forma més per avançar en la reorganització del temps a Catalunya i avançar, en definitiva, en igualtat. Moltes gràcies. Per cloure l'acte, passaríem la paraula al senyor Albert Castellanos, el secretari d'Empresa i Competitivitat del Departament d'Empresa i Treball de la Generalitat. Secretari. Moltes gràcies a totes i a tots. En primer lloc, és una satisfacció tornar a fer un acte presencial després d'uns quants mesos al districte administratiu. No teníem ocasió de fer-ho i, per tant, tenint en compte la qualitat de les instal·lacions, sempre és un plaer afegit. Jo crec que l'estudi d'avui és un estudi, ho ha comentat la directora. En primer lloc, evidentment, saludar el director, a la directora Vergés, a la directora Rossinyol del Consorci. No és un estudi qualsevol que estem presentant avui. No és un estudi qualsevol perquè crec que, en certa manera, i com ho saben alguns dels presents que han estat al capdavant d'iniciatives polítiques per la reforma horària, crec que quan parlem de reforma horària no només estem parlant de consum, no només estem parlant de comerç, no només estem parlant de polítiques transversals de gèneres, que són una de les grans transformacions que ha de fer aquest govern, sinó que, en definitiva, estem parlant del marc amb el qual es mou la nostra vida i, per tant, estem parlant de tot. I jo crec que és important, i això ho dic com a secretari d'Empresa, que sovint se'ns acusa de tenir una visió excessivament restrictiva o mercantilista de les coses,
doncs que és un estudi que parteix de consum però podria haver partit de molts altres àmbits i ho és precisament perquè és una política, com mencionava la directora, clau en el que són les prioritats d'aquest govern de la Generalitat. Des de la Secretaria, de fet, com a mínim, des dels àmbits competencials de la Secretaria sí que ens ho mirem des de dues dimensions. Com a mínim, la de consum, òbviament, que és des d'on estem presentant l'estudi i per cert, que m'he oblidat d'agrair, evidentment, la feina de l'equip d'Opinòmetre, la senyora Cordures i tot el seu equip, per diguéssim, una feina, jo crec que molt interessant i de molt relleu, però també des de l'àmbit de comerç. En el fons estem parlant d'una mateixa acció, que és l'acte de compra, i aquest acte de compra, d'alguna manera, també incideix en els drets i deures, no només de consumidors, sinó del conjunt del teixit productiu i, en general, d'una de les activitats més recurrents que fem tots nosaltres com a ciutadanes i ciutadans. I és precisament per això que aquest estudi crec que, i ho estava comentant amb la directora ara, té moltes derivades que superen de forma immediata el que és l'àmbit de consum i que entren de ple amb algunes de les prioritats polítiques, per exemple, que tenim a la Direcció General de Comerç i que després em referiré. L'estudi sobre la percepció dels consumidors catalans enfront d'uns horaris i usos del temps d'acord amb les propostes del Pla de Transició cap a la reforma horària ha estat, com es deia, pioner i per tant tenim el repte que no només sigui pioner l'anàlisi, sinó que sigui pionera també d'alguna manera les accions que es duguin a partir d'aquesta anàlisi. Té molt mèrit haver fet l'estudi i haver-lo fet abans que altres administracions, que altres àmbits territorials, però encara en tindria més que utilitzéssim aquestes dades per fer polítiques públiques que es poguessin implementar al llarg d'aquesta legislatura, que sovint, com sabem, els qui hem tingut la sort de dedicar-nos a aquestes coses, és força més difícil, però també bastant més apassionant. I ho fem en un moment, com es comentava, especial o especialment rellevant, que és el postpandèmic, aquest moment postpandèmic en què, com vèiem, han canviat molts dels hàbits i, per tant, és més interessant que mai veure no només quins són els hàbits de consum, sinó quines han estat les variacions i quines han estat les variacions que han vingut per no quedar-se, que, com explicava l'Alícia, en la major part dels casos serà així. És a dir, hem canviat rutines els últims 2 anys que s'estabilitzaran i es consolidaran i que, per tant, condicionen el funcionament del mercat i el funcionament que tenim com a societat. Però crec que és sobretot interessant l'estudi perquè ens dona dades que ens permeten fer política pública, però fer-ho des de l'objectivitat. I quan dic des de l'objectivitat és no partint de prejudicis, de pensar-nos que una cosa és inviable quan potser molts consumidors la troben acceptable o s'hi adaptarien, i no partir del és que sempre s'ha fet així. El que sempre s'ha fet així, que és una característica que de vegades ens coarta molt els qui treballem a l'administració pública, amb aquests estudis, diguéssim, serveix per desmentir que les coses poden fer de manera... per confirmar que les coses poden fer de manera diferent. Per tant, ens hauria d'aportar dades per analitzar això, els nostres hàbits de manera objectiva i saber quins espais de canvi hi ha. I ho fa amb un estudi que jo crec que té una rellevància o té una significació especial, perquè combina una significació a nivell quantitatiu, jo crec que 800 enquestes donen un nivell de fiabilitat, el 95%, em sembla que es deia, però molt notable, i a la vegada ho combina amb el que de vegades és tan necessari per interpretar les dades i les estadístiques, que és amb aquests focus group, aquests 2 grups de discussió qualitatius que li aporten valor en la interpretació de les dades que surten de l'enquesta. Per tant, jo crec que és un estudi que d'alguna manera pot ser una base molt sòlida per a iniciatives futures. En aquest sentit, jo crec que bona part de les reflexions s'han fet al llarg de la presentació, tant del propi director com de la senyora Codures, com de la directora Vergés, però deixeu-me afegir 4 o 5 reflexions que des de la meva perspectiva com a secretari d'Empresa em semblen especialment rellevants i miraré de no ser massa reiteratiu. En primer lloc, fer notar que, ja ho hem dit, que el debat sobre els usos del temps, en definitiva, és el debat de la societat que volem ser. I això sembla molt grandiloqüent, però realment és així. És a dir,
allò amb el que dediquem el temps és allò que som, i allò que som també a nivell individual i a nivell col·lectiu com a societat. I potser queda un pèl filosòfic per un secretari d'empresa, però n'hem de ser plenament conscients. Que l'horari laboral vagi o no vagi fins les 5 o més enllà determina quina és la nostra vida, quina és la nostra societat. Que avancem l'horari de dinar a la 1, doncs canvia, com es deia, els nostres bioritmes i pot millorar molt la nostra qualitat de vida. Que s'avanci l'horari per activitats culturals o d'oci a les 6, en comptes de començar-les a les 8, doncs també determina, per exemple, els usos que fem del temps no només a la feina, sinó amb la nostra família i amb els nostres éssers més estimats. Per tant, en definitiva, és parlar de qui som, i aquest qui som doncs mai és neutral. A la vida i en política les coses no solen ser neutrals, i per tant els usos del temps sempre tenen un biaix. I en aquest sentit, per què dic que sempre tenen un biaix? Home, doncs perquè sovint també ens condicionen o ens marquen quins són els estrats de la societat que poden estar més pressionats per aquests usos del temps. De fet, un dels resultats de l'enquesta és precisament que la principal preocupació dels consumidors catalans, o una de les principals, davant d'una futura reforma, és la dificultat per conciliar. Conciliar els usos més laborals, més professionals, d'alguna manera amb les activitats acadèmiques o escolars dels nostres filles i fills, o, per exemple, simplement el temps que dediquem a la família, activitat de cures, per exemple, o altres activitats d'àmbit familiar. I, per tant, aquí ens trobem un debat que és molt profund i que no l'abordaré avui, tranquils, però que sí que d'alguna manera és una contraposició entre un model d'economia que és de lliure mercat, que per tant funciona amb un sistema de preus, de forma imperfecta, però funciona amb un sistema de preus, amb un seguit d'activitats que haurien de ser el centre de la nostra vida i que no funciona amb un sistema de preus. I per tant, això què acaba pressionant? Acaba pressionant a totes aquelles activitats que no estan dintre d'un sistema de preus, que són les activitats que sempre ens omplim la boca a dir que són el més important de la nostra vida, però diguéssim la pressió acaba cap aquí. I per tant, o canviem el sistema de lliure mercat, que ho veig complicat a curt termini, o diguéssim li fiquem valor en aquestes activitats que haurien de funcionar per un sistema de preus, que no hi funcionen, però que els hem de dotar de valor, perquè si no sempre són les que queden amagades, queden soterrades i acaben generant doble pressió, sovint, a les dones, que són les que han de conciliar de veritat les obligacions familiars, les obligacions professionals i de vegades fins i tot acadèmiques. Per tant, els usos del temps no són neutres, determinen, com deia, la societat en la que vivim i per tant és una de les primeres reflexions que crec que valdria la pena de fer. La segona és molt evident, però també em sembla necessària i segur que els que hi heu dedicat més temps en el que és la reforma horària i els usos del temps també en sou plenament conscients. Són canvis que s'han d'abordar de manera transversal. És a dir, difícilment, i això sobretot, diguéssim, el trasfons de l'enquesta segur que ho heu notat, sobretot els grups qualitatius, que difícilment podem fer canvis realment estructurals sense abordar-los de forma conjunta. És a dir, tancar els establiments a les 7:30 pot ser una alternativa viable en el món del comerç, podria ser una alternativa viable en el món del comerç si també els horaris laborals van d'acord amb aquest avançament horari, si les extraescolars també van d'acord amb aquest avançament horari, és a dir, no es poden fer canvis unilaterals o, si més no, de forma general no es poden fer canvis de tipus unilateral. Per tant, vol dir que quan fem canvis en termes de reforma horària estem parlant també d'un pacte social, d'un pacte econòmic que ha de ser o que va molt més enllà del que pugui fer un sector d'activitat concret. En tercer lloc, aquest anàlisi el fem, com deia, en un context de postpandèmia. Soc molt optimista perquè estic parlant de postpandèmia, potser no hauria de parlar de postpandèmia o de final de pandèmia, i per tant també ens obliga a fer un exercici que hem estat fent durant 2 anys i que ha estat molt incòmode, que sempre ha estat un equilibri imperfecte i com a equilibri imperfecte també inestable, que és aquest balanç entre el benestar que hem de tenir com a societat i el funcionament de la nostra economia. I aquest equilibri, que és el que hem anat buscant des del Govern de la Generalitat, quan s'han hagut de prendre, malauradament,
algunes restriccions que han afectat a l'activitat econòmica, és un balanç que també haurem de tenir en compte a l'hora de fixar canvis estructurals, no? De fer mesures de canvi. Per què ho dic això? Doncs perquè tenim un teixit productiu, un teixit comercial, sobretot, molt divers i sobretot molt protagonitzat pel que seria petita empresa. Petita empresa amb menys de 10 treballadors i, per tant, de vegades els canvis que es fan sobre el paper, sobre, diguéssim, una base de planificació o sobre una teoria, sovint no tenen una sensibilitat suficient, una empatia suficient amb aquelles empreses que potser tenen menys marge de maniobra a l'hora d'adaptar-se als canvis horaris. Per tant, hauríem de vigilar que qualsevol canvi d'aquest tipus, sobretot, tingui en compte aquesta diversitat que tenim al teixit productiu i especialment la diversitat que tenim en el teixit comercial. És a dir, cometríem un error si fa un canvi sense comptar amb aquesta diversitat, perquè podríem estar caient, depèn de com ho fem, amb, diguéssim, una llosa més sobre la petita empresa que té menys flexibilitat i que, per tant, pot respondre de forma molt menys àgil, per exemple, a fenòmens de morositat o, com si es donés el cas, a imposicions horàries que diguéssim, que les agafen moltes menys eines que la que té una gran superfície o una gran empresa per fer diversos torns o adaptar-se a una nova regulació. I, per últim, aquesta pandèmia també ens ha fet canviar com es veien els hàbits de consum. Em sembla que dèiem que el 27%, només el 27% de consumidors no canviava en absolut els seus hàbits de consum. I, en canvi, la resta deia que algun dels canvis, diguéssim, que s'havien produït durant aquests mesos són canvis que acabarien adoptant de forma parcial o total en les seves vides. En concret, em sembla que deien que el 37% havia provocat canvis en els hàbits de consum de forma directa i 2/3, una quantitat molt més gran, que el teletreball havia modificat de forma indirecta els seus hàbits de consum, que pot semblar contradictori, però sí que respon, jo crec, a la realitat que hem viscut molts de nosaltres. I, per tant, aquí també se'ns planteja un repte que estem entomant també des de la Direcció General de Comerç, d'aquest comerç digital com encaixa amb el nostre marc normatiu, que no és res més que un marc normatiu que intenta garantir un marc de drets i deures pel conjunt de ciutadans i pel conjunt d'empreses. A tots ens agrada la flexibilitat que ens dona el comerç electrònic, és cert, i s'ha mostrat, però jo crec que a la majoria també ens agrada que aquest comerç electrònic no prescindeixi, evidentment, dels drets dels treballadors i treballadores del sector, això és obvi, i tampoc de la necessària conciliació que hi ha d'haver en totes les vides de tothom. Es dediqui al que es dediqui a l'administració pública, es dediqui a ser autònom o es dediqui a ser repartidor. Per tant, aquests són reptes que no són senzills, que apel·len molt a aquesta acceleració de la digitalització i que, en certa manera, també al principi de la sostenibilitat, que seran protagonistes de les nostres reformes legislatives en l'àmbit de comerç i, per tant, creiem que són altament rellevants. En resum, i per acabar, intentaré resumir-ho en tres punts, el que considero més rellevant de l'estudi que presentem avui i que presenta l'Agència Catalana de Consum, al qui l'agraeixo haver fet aquest pas endavant, aquest exercici de lideratge, que és, en definitiva, fer un estudi que encara no està fet. Jo crec que la principal conclusió és molt positiva, és a dir, el 76% està disposat a acceptar, o creu que és convenient acceptar canvis en els nostres usos del temps com a consumidor. Per tant, aquesta gran predisposició al canvi jo crec que s'ha de valorar de forma molt i molt positiva. En segon lloc, són canvis que, mirant les dades també, però sobretot mirant la composició del nostre teixit productiu i de la nostra societat, han de ser abordats de forma col·lectiva, per tant, necessiten d'un consens social i dels diferents estrats econòmics del nostre país, perquè els usos del temps no són neutres i, per tant, les transicions tampoc són neutres. I, per tant, això afecta a la mirada de gènere, evidentment, que és, diguéssim, són les dones les que pateixen aquesta pressió del temps de forma molt majoritària, a la mirada social, perquè també m'hi he fixat que l'estudi
no és irrellevant, per dir-ho d'alguna forma, que els públics més formats i amb més renda estiguin més predisposats a canviar d'hàbits, també són els que tenen més eines per afrontar-ho. Tu quan vas amb l'aigua al coll i no tens temps per res, diguéssim, literalment, tu mires amb una mica més d'escepticisme tots aquests canvis, perquè el teu marge vital de temps, d'econòmics, de tot, és molt més escàs. Per tant, aquí també hi ha una transició que l'haurem d'avaluar en termes socials i també del teixit productiu, com deia, que tenim al país. Som un país de pimes i, per tant, han de ser canvis àmpliament consensuats i que ens facin sentir partíceps a tots i que tots hi podem guanyar. I això, de vegades, en política no és fàcil d'aconseguir. I, per últim, doncs, evidenciar que tots aquests canvis estructurals de vegades també poden ser un pretext per no fer res. Escolta, hem de tenir un consens molt ampli. Escolti, quan començarem a fer coses? I aquest quan començarem a fer coses jo crec que sí que és indiscutible i la directora jo crec que n'ha posat molt bons exemples. Doncs necessita un lideratge públic. Un lideratge públic que jo crec que s'expressa amb totes les iniciatives dels usos del temps que ha comentat la directora, que em sembla un exemple magnífic de com començar a fer aflorar aquesta economia, diguéssim, de les cures o aquesta economia, diguéssim, que suporten o que no està dintre d'un sistema de preus que suporten sovint les dones. En segon lloc, no és el meu àmbit i, per tant, només m'atreveixo a dir que seria una palanca de canvi interessant a estudiar, que és la funció pública. És a dir, jo crec que en aquest sentit la funció pública, el no funcionar per mecanismes de mercat, sempre que mantingui la màxima qualitat d'atenció i servei al ciutadà, és la qui té més capacitat, diguéssim, de liderar en el canvi dels usos horaris i crec que tenim una responsabilitat com a govern per tirar-ho endavant. I després també el marc normatiu. El marc normatiu que ha estat alterat en els últims anys, per exemple, pel que fa als horaris comercials, i ha estat alterat precisament no anant en la direcció que apunta l'estudi, sinó en la direcció totalment contrària. És a dir, nosaltres teníem un acord a nivell estatal que respectava, diguéssim, un cert marc a l'hora de fixar els nostres horaris comercials pel conjunt de l'Estat i un cert marc d'autonomia, que amb successius reals decrets del Partit Popular el 2010 i el 2012 s'ha anat escapçant. Per tant, si volem fer aquest tipus de canvis i volem utilitzar, diguéssim, l'instrument legislatiu, tampoc és lògic que, diguéssim, donem per bons canvis que s'han fet en els últims anys amb governs del Partit Popular i que van precisament augmentar, per exemple, els mínims d'obertura comercial mínims d'obertura comercial setmanal de 72 a 90 hores o augmentar el nombre de diumenges festius mínims que s'han d'obrir. Això no té sentit, i com que no té sentit, nosaltres ja ho hem plantejat al govern de l'Estat i esperem que segur, com que segur que comparteixen aquesta necessitat de conciliació i d'avançar cap a una societat una mica més sana, segur que també seran receptius a tornar als acords que teníem a principis dels anys 2000, que precisament garantien uns mínims on ens permeti com a societat, com a país, com a Catalunya, també ser pioners, no només amb l'anàlisi, sinó en les mesures que facin possible aquest canvi i una de les palanques, per què no, pot ser la regulació dels horaris comercials. Moltes gràcies, felicitats per l'estudi i animar-nos a tots plegats a que aquesta anàlisi es converteixi en polítiques concretes ben aviat. Com dèiem a l'inici, donem l'acte per acabat. Tot i això, emplacem els mitjans de comunicació a tenir un canvi d'impressions a peu dret amb el secretari i la directora Vergés. Doncs moltes gràcies per la seva assistència.